Vale. Avui li preguntem als universitaris sobre la seva experiència a la selectivitat. Com us va anar la selectivitat? M'esperava que anés millor, sincerament. Vaig ni mirar jo, ho va mirar la meva mare perquè no volia ni veure. Va anar molt bé, vaig treure un 10,9. Bastant bé. 9,3 o 9,4, alguna cosa així. A mi malament. A mi també malament. Teniu alguna anècdota de la selectivitat? Feia molta calor aquell any. Vaig fer a l'alta facultat de Medicina. Allà ha fot un fred que flipes, vull dir que hi ha gent que anava amb anorac, perquè ens vaig estar una setmana malalt. Vaig treure la pressió de sobre. No entraran logaritmes. Obrim la primera pàgina, logaritmes. Recordo estudiar molt més un tema que després no va entrar. Vaig fer la cel·la amb angines. Amb antibiòtic anava, fatal. Li veu dedicar moltes hores a la selectivitat? Jo, més que estudiar, vaig dedicar a fer exàmens d'altres anys. Jo no tantes, però... Jo vaig estudiar el mínim per anar allà i dir, bueno, va, anem a jugar una mica. No vas a tranquil·litzar la gent. No necessitava gaire nota i vaig estudiar res. Sí, jo bastant temps estudiant. Què li diríeu a la gent que ha de fer la selectivitat 2025?